uns complexes una mica difícils de superar. Però bé, com que a mi m'han fet un escrit més tècnic o més ordenat, però no podia deixar de parlar des del cor. Sempre tots els ajuntaments d'aquí Cardedeu han sigut sensibles a la nostra idea inicial, l'any 83, que vam començar amb 6 nois i que ara en són 79-80. O sigui que aquests nois s'han vist realitzats, ha pujat la seva autoestima molt i també la nostra, perquè hem crescut amb ells. No hi ha res, una cosa que faci créixer més que ajudar a créixer. I ara que m'he desfogat una mica, us llegiré el que m'han donat per llegir, que és una cosa més tècnica, però que suposo que en l'ambient en què estem parlant serà ben rebuda també. Diu, amb la situació actual de crisi i davant del projecte de llei de pressupostos generals de l'Estat pel 2012, que redueix un 57% les partides en polítiques actives d'ocupació, aquest Ajuntament demanem a tots els ajuntaments que consideri prioritari promoure accions de protecció per als col·lectius més vulnerables, entre les quals es troben les persones amb discapacitat o trastorn mental amb especials dificultats d'inserció al mercat de treball. Aquestes accions de protecció tenen per objectiu la igualtat d'oportunitats i en el desenvolupament dels seus drets com a qualsevol altre ciutadà. En particular, els serveis d'inserció laboral a l'empresa ordinària i els centres especials de treball han estat instrument fonamental d'inserció de treballadors amb discapacitat intel·lectual, trastorn mental o altres discapacitats severes. Per aquesta raó proposem a aquest Ajuntament i a tots els ajuntaments, perquè jo crec que no és cosa d'un ajuntament, perquè tenim nois per totes les, sobretot comarcalment, manifesta, creiem que ara el reconeixement de la tasca realitzada pels centres especials de treball i els serveis d'inserció a l'empresa ordinària per a la integració al mercat de treball dels col·lectius amb especials dificultats. Considera que aquesta tasca és imprescindible en l'àmbit municipal per a l'exercici del dret al treball d'aquest col·lectiu. En general, els que treballen a Cardedeu viuen a Cardedeu, els que treballen a Llinars viuen a Llinars, o sigui, són gent que estan empadronades en els seus municipis. O sigui que ja és un dret una mica més fort aquí. Insta el govern de l'Estat, això és el que em preocupa més, a dotar el finançament establert normativament, incorporant criteris de discriminació positiva per als col·lectius amb discapacitat amb especials dificultats. Insta també el govern de la Generalitat a complementar i administrar els recursos necessaris per garantir el finançament dels centres especials de treball i els serveis d'inserció a l'empresa ordinària d'acord amb els criteris de discriminació positiva i segons la moció aprovada per unanimitat al Parlament, és que és molt fort això, en la sessió del 22 de desembre de 2011. Urgeix a la creació d'un pla català de polítiques actives per a les persones amb discapacitat, que contempli un model global que asseguri la continuïtat dels serveis d'inserció laboral a l'empresa ordinària, amb eines com el treball amb suport i dels centres especials de treball aprovada de forma consensuada amb el sector. Així mateix, es demana a aquest Ajuntament i a tots els ajuntaments que es comprometi a manifestar que és imprescindible que l'Estat aporti els recursos econòmics suficients per a donar compliment a allò que dicta la normativa en concepte de subvencions a través d'una carta a la ministra d'Ocupació i Seguretat Social, Fàtima Báñez. Potenciar clàusules socials en la contractació pública d'aquest mateix Ajuntament que permetin una discriminació positiva en la compra de serveis i productes que produeix el tercer sector i de manera especial
als centres especials de treball d'iniciativa social. Anualment farà pública una quota de reserva en aquest concepte, es demana. Tots són demandes. I tercer, establir un sistema de seguiment que permeti conèixer els contractes realitzats a partir de les clàusules socials i de manera especial els contractes reservats als centres especials de treball. Gràcies per escoltar aquesta